Hola amics, avui us vull recomanar dos llibres que no són tècnics. El primer d'ells és aquest, Guia dels ocells de l'Àfrica Oriental. Aquest llibre sembla una guia d'ocells. Doncs no senyors, aquest llibre és una novel·la d'aquelles que podríem qualificar de deliciosa, com una comèdia romàntica, com les pel·lícules aquestes que són comèdies romàntiques, amb un tema molt interessant, molt curiós, molt ben trobat i molt original, que és una persona, un home a Kènia que està secretament enamorat d'una dona que participa en sortides ornitològiques que fan cada dimarts en aquella zona, a prop de Nairobi, i ell està secretament enamorat d'ella. Llavors apareix un altre individu, un competidor seu, que és un fatxenda, és un xulo i a més el tracta ell despectivament. I els dos finalment competeixen per la mateixa dona i bé, llavors fan una competició per convidar-la a un ball que fa l'associació. I guanyarà el dret a demanar-li que l'acompanyi al ball aquell qui aconsegueixi veure més ocells, més espècies d'ocells diferents, en 2 setmanes. Bé, és interessant perquè hi ha comèdia, hi ha també sentiment en alguns moments, i té molta gràcia, la veritat és que és molt interessant. Guia dels ocells de l'Àfrica Oriental, de Nicholas Drayson. I l'altre llibre que us voldria recomanar és aquest, The Biggest Twitch, Around the World in 4,000 Birds. Quina pronunciació, xula, Around the World in 4,000 Birds. Bé, doncs aquest llibre és un llibre d'una parella, com es diu això? Sí, Alan Davis i Ruth Miller, que són una parella que un dia decideixen deixar-ho tot i anar-se'n a veure ocells per tot el món, fer un big year i intentar superar els 4.000 ocells. És una història real, aquest no és una novel·la, és una història d'aquesta parella que decideixen fer això. Bé, una cosa que m'ha decidit fer aquest llibre és no fer mai un big year a nivell mundial, perquè realment les peripècies que passen, evidentment han d'anar per tot el món, pels 5 continents, les peripècies que passen i tot el que fan per tot el món, la veritat és francament dur. Llavors potser si algun dia penseu fer un big year a nivell mundial, potser que us llegíssiu aquest llibre i veureu si val la pena o no. La veritat és que és molt interessant, té un anglès una mica, lògicament és literari, no és l'anglès tècnic al que habitualment pots estar acostumat i és més difícil d'entendre, però està molt bé, la veritat és que està força bé i ja us dic, per això, potser per avaluar si us decidiu algun dia fer un big year. The Biggest Twitch. Twitch en anglès vol dir això de marcar diferents espècies o veure espècies que no has vist mai. Bé, espero amb això haver-vos estimulat a llegir una mica més, perquè no tot ha d'acabar amb el llibre tècnic ornitològic. Aquests llibres també són interessants per fer-nos somiar d'alguna manera en la nostra afició. Fins la propera.